L'alcaldessa de Vic, Anna R, rebia aquesta tarda el secretari d'Hisenda, Lluís Salvador, a l'Ajuntament. Salvador li ha presentat el desplegament territorial de l'Agència Tributària de Catalunya, que ha d'entrar en funcionament l'1 de setembre. A les comarques de la Catalunya Central hi haurà dues oficines principals, a Vic i a Manresa, i altres subseus compartides amb les oficines de recaptació de la Diputació de Barcelona. S'hi gestionaran els impostos cedits que actualment gestionen des de les oficines liquidadores dels registres de la propietat. També es faran càrrec dels impostos propis de la Generalitat i a partir del 2017 dels deutes tributaris i no tributaris, així com de les multes del Servei Català de Trànsit i de la gestió tributària d'altres administracions, com els Consells Comarcals, les Diputacions i els Ajuntaments. El 2017 ja farem un salt qualitatiu importantíssim, gestionarem el 100% dels deutes tributaris i no tributaris de la Generalitat de Catalunya i a més també gestionarem els deutes derivats del Servei Català de Trànsit i de moltes administracions tributàries de les Diputacions, dels Consells Comarcals, de grans ajuntaments i, en definitiva, farem un servei integral en tot el que són les nostres competències. I per nosaltres doncs, és un orgull poder doncs, en aquest projecte de país poder tenir aquesta seu d'Hisenda Catalana que marcarà una mica doncs, poder tenir aquests diners que ens calen doncs, per anar gestant el nostre país i anar-li donant futur. El desplegament també contempla un increment de la plantilla, que ha de passar dels 430 treballadors actuals a més de 700. A partir de l'abril s'obrirà un procés de selecció i es donarà prioritat als actuals treballadors de les oficines liquidadores dels registres de la propietat. La nova seu de l'Agència Tributària de Catalunya de Vic s'ubicarà al carrer de l'Era d'en Cellers, a tocar de la plaça del Mil·lenari. L'agència també està desplegant un sistema informàtic intern, batejat amb el nom d'Espriu.